En Horta Viva, bàsicament, el que fem són visites guiades per conèixer l'horta. Algunes són més temàtiques, com la ruta de la xufa i l'horxata, i després també fem alguna activitat gastronòmica, com poden ser un tas de productes de l'horta, com el tas de tomates que fem en estiu, o algun tas de vins de la zona també, i també, per exemple, algun taller de paella valenciana, en què també un poc conjuguem el que és el producte de l'horta, com pot ser el garrofó, la batxoqueta, la tomata, que acaba després en la paella, i sobretot l'arròs de l'albufera. L'aigua és l'estructura de l'horta, és la que li dona sentit, és la que li dona vida. Sense aigua no podríem regar, no podríem tindre els camps, i intentem sempre traslladar i transmetre a les persones que venen a visitar-nos la importància de tot el sistema hidràulic que varen crear els musulmans fa més de 1000 anys, i com els valencians l'hem sabut preservar al llarg del temps, millorar-lo, i com som capaços de regar milers d'hectàrees en un sistema que no gasta cap màquina, cap electricitat per a funcionar, que funciona només per gravetat. El CIPAM per a nosaltres és prestigi, és posar-nos un lloc en el mapa a nivell mundial, i moltes vegades quan vols explicar tot el valor que té l'horta t'ajuda molt a dir no, és que som un territori CIPAM, és que ens han reconegut perquè tenim molt de valor, i el que aneu a veure, el que podeu tindre o simplement a la gent local, el que teniu al vostre voltant, n'hi ha que respectar-ho i n'hi ha que fer tot el possible per a donar-li un futur.